I tornem a Eivissa, perquè allà ja sabeu que hi ha avui és Beats for Food, perdó, on un total de 14 DJs posaran música fins a mitjanit. No es veurà, Maria? Efectivament, Víctor, i com podeu escoltar, això, la música està animadíssima. Ara ja està animadíssima. Anem a portar la camiseta de Beats for Food perquè hem fet la nostra donació amb els 14 DJs participants aquí. Oh, que bé. Com podeu veure, que seran els que estaran des de les 4 fins les 12 vinçant aquí en Esport d'Eivissa. I tenim el responsable de tot aquest grup, el DJ Oliver. Com va? Molt bé, aquí estem de celebració. Us queda temps com per convidar a tothom que vengui. Exacte. Aquí estem, bueno, avui una gran festa aquí al port d'Eivissa i, bueno, amb tota la gent que ha vingut avui doncs, a ajudar i a fer solidaris amb la Creu Roja i molt content. DJ Oliver, enhorabona per aquesta iniciativa, a disfrutar-ho molt i esperem que quan baixi una miqueta el sol això s'ompli de gent. Ja ho veus, Victori. Seguríssim. Aquí a tothom d'Eivissa, que encara estigui a temps d'animar-se fins a mitjanit. Fins a mitjanit estarà, no? A ballar. A ballar, a ballar, aquests 14 DJs, i a més per una molt bona causa, Maria. Moltes gràcies.